Hola, noies, sóc en Bruixí. Avui us convido a passar un dia amb mi. Faig una dutxeta, llavors ens assequem bé, perquè així no vas tot el dia humida, nenes, i no pot ser. Una mica de skincare. És del Mercadona, però no ho digueu, que és un secret. Llavors una mica de secador. Ai, aquest moment també. M'encanta anar de compres, ordinari, això és de l'any passat, ja no està de moda. Escolta, potser hauré d'anar a una botiga millor, que això sembla un basar. Ai, els esprais, com m'agradaria ser un esprai, escampar pintura per tot arreu. Mira, ens ha tocat ser pinzell aquesta vida. A veure, què més hi ha per aquí? Anem mica de pintura. Sintètica a tope, Anem a pagar o marxem corrents? Agafo el meu cotxe, el Seat pinzell, i m'encanta conduir per casa. Mira, la gent va en contradirecció, tu. Pip, pip. Nen apartat. Llavors vaig a classe de pintura. Mira, a mi no és que m'agradi gaire, la pintura, però em desestressa, m'encanta. Aquí he fet un verd preciós. Com el definiríeu? És un turquesa daltònic? M'he parat un moment a veure l'agenda perquè és la maca, tu. Després he passejat una mica més, s'ha posat a ploure i els cabells m'han quedat, com un punky. I de cop m'ha vingut com això de menjar fruita. He begut una mica d'aigua. Ai, que bona aquesta salsa, mira tu, la xuco directament de l'aparador. Llavors he anat a fer una cervesa, me l'he begut una mica ràpida, m'ha pujat tu perquè no havia menjat gaire. Llavors m'he tirat al bici, directament m'he tirat al bici, he menjat unes patates boníssim i llavors és el meu moment. Em poso com la meva cosina a la batuta a dirigir sardanes. Tots són pops, mira com bufa aquell. Bé, després he anat a la llibreria, he comprat aquest que es deia Pac, però és que he llegit Fac i m'ha encantat. He pensat, mira, a veure si Fac d'una vegada. I després he anat amb una amiga meva a veure una exposició d'art, ens ha encantat. Bueno, aquest no, que era horrorós, Sembla fet amb una brotxa gorda, tu. Llavors he anat de festa amb les meves amigues, m'he lligat. He arribat a casa i no, deixa'm estar, on t'emportes? No, m'estàs aplastant el cap amb la ressaca que tinc, la columna i les vèrtebres. Què fas? Quin mareig? No em tiris. Oh, el llit. Mira, almenys per fi sóc al llit. Bona nit.